Compromís ha presentat en un acte a l'Espai Ideo de l'Olleria les seues propostes en matèria d'ocupació amb la participació del secretari autonòmic Enric Nomdedeu, Jesús Pla, candidat a les Corts Valencianes, i del seu alcalde Julià Engo. En el mateix també s'han avaluat les polítiques portades a terme en aquesta legislatura. I és que en els últims anys la inversió s'ha augmentat a l'Olleria en quasi $500.000 per a fomentar l'ocupació, posant especial focus en l'estabilitat dels contractes, passant a ser d'un any de durada i a jornada completa. Si parlem de polítiques actives d'ocupació, a l'Olleria podem estar ben contents perquè en esta legislatura hem augmentat 10 vegades més la inversió que la Conselleria d'Economia Sostenible ha fet en el nostre municipi. Podem dir que l'any 2012, per exemple, teníem 27.000 euros d'inversió i en el 2018 hem tingut 467.000 euros, quasi mig milió d'euros que hem destinat a fomentar l'ocupació, bé en contractes, bé en formació. Jo crec que és una aposta molt gran, una aposta decidida per millorar l'ocupació, no només millorar-la en quant a quantitat, sinó també millorar-la en quant a qualitat. S'ha arribat al 1.375.000 euros en inversió en programes impulsats per la Conselleria des de la Diputació i el mateix Ajuntament, orientats també a la formació. Si tenim en compte tots els programes que hi ha, més alguna aportació de la Diputació de València i l'aportació municipal, estem parlant que en aquesta legislatura l'Ajuntament de l'Olleria, directa o indirectament, tenim 1.375.000 euros d'inversió per a ocupació de treball i formació. Que queda demostrat com este govern ha pogut dedicar esforços per a que la gent poguera formar-se, per a canviar de treball, per a adquirir nous coneixements o també per a obtindre contractes. Voldria remarcar també que el nostre servei municipal d'ocupació, el Portalem, que no és ninguna competència de cap altre, hem pogut gestionar la contratació de 200 persones en vora 4 anys. Jo crec que és una xifra bastant acceptable perquè hem pogut ajudar a molta gent i a moltes empreses i autònoms també a trobar aquest perfil professional que necessiten o aquest lloc de treball. I en aquest sentit també destacar el pla Reactiva, dedicat a la reactivació de l'economia local, del qual s'han beneficiat 85 empreses i autònoms per a poder millorar les seues condicions, bé inversions, bé en contractació laboral o bé en posada en marxa de noves empreses. Per altra part, hi ha un 29% menys d'aturats des de l'inici de legislatura. Des de l'inici de la legislatura, l'atur s'ha reduït a l'Olleria en 234 persones, el que això significa és quasi un 29% menys d'atur en l'Olleria respecte al principi de legislatura. Un motiu també, crec jo, per estar contents. És cert que encara queda molt, encara hi ha 583 persones que estan buscant feina i que necessiten un lloc de treball i en això esperem continuar la pròxima legislatura també ajudant a les empreses, ajudant als treballadors, ajudant a la formació de les dues parts també per a que l'Olleria sigui una ciutat d'ocupació. El secretari autonòmic d'Ocupació, Enric Nomdedeu, ha fet balanç de la legislatura i de les polítiques impulsades amb un reinventat servei públic amb 3 programes. En la comarca hem passat en estos 4 anys de govern botànic de 8.500 persones aturades a 5.700. En el conjunt del país vam trobar el 24% de la gent aturada, acabem estos 4 anys en un 14,1%, vol dir que una de cada 4 persones aturades ha trobat treball amb nosaltres. Un ERE a Valem Territori que ens ha permès disseccionar el país territorialitzadament i descobrir cap a on creixia l'economia en cada una de les comarques, en cada un dels sectors, i en base a això crear 2 programes, un a Valem Joves, que ha donat l'oportunitat de treballar en els diferents ajuntaments a més de 8.000 joves en aquests 2 últims anys, i a Valem Experiència per a les persones de més de 30 anys. Centrant-se en la Vall d'Albaida amb una inversió de més de 6 milions d'euros, s'ha aconseguit reduir un 32% l'atur. Una comarca molt afectada especialment en el sector del tèxtil en els anys més durs de la crisi. Com sabeu, la Vall d'Albaida, que és una comarca que va ser molt castigada en les èpoques més dures de la crisi per molts expedients de regulació que van afectar els seus sectors productius i fonamentalment el tèxtil, va patir una dècada molt oscura en quant a la creació d'ocupació
I ara les xifres que estem veient, que d'alguna manera anuncien una certa recuperació, una recuperació de més del 30% de l'ocupació que es donava en les estadístiques, i a banda d'això, en la inversió que s'ha produït durant els darrers anys en els sectors productius per part del Govern de la Generalitat, que augmenta o multiplica per 5 el que havia vingut fent-se fins ara, entenem que és el camí que estem parlant d'una recuperació de l'ocupació o una reducció de l'atur de 2.783 persones, del 32,75%, que són unes xifres importants i positives, encara que no són tot el que ens agradaria, però per això cal continuar en aquestes polítiques actives d'ocupació. En quant a la inversió en polítiques d'ocupació, que com diem s'havien multiplicat per 5, que estem parlant en el 2018 de 6.982.083 euros, que és una quantitat importantíssima, i en programes com els que hem estat comentant, com el programa Valem Joves, pel qual 212 joves de la Vall d'Albaida han trobat un treball en l'administració pública durant aquest any. Compromís es marca, entre altres reptes, impulsar una llei valenciana d'ocupació. Una llei que regule tot el marc competencial en matèria laboral del País Valencià i que són bàsicament dos cercles concèntrics, el servei públic, que som nosaltres, que som la vora, i un sistema públic que està format bàsicament per als ajuntaments i altres entitats que ens han d'ajudar no només a diagnosticar les necessitats, sinó també a posar en marxa les polítiques específiques. Així com una campanya d'intensificació de la inspecció de treball i programes que ajuden a que els contractes temporals passen a ser fixes, a més d'una forta aposta per la formació professional. I finalment una aposta molt decidida per la formació professional, tota en general, però especialment per a les persones ocupades en allò que li hem dit la motxilla valenciana de la formació ocupacional, que ens puga permetre que la gent que està treballant continue formant-se al llarg de tota la seva carrera professional, amb l'acompanyament de les empreses, de manera que tot allò que aprenguen revertisca en l'empresa i puga millorar la productivitat de les nostres empreses, que no se millorarà baixant sous ni en més hores, sinó treballant millor i aportant-li valor afegit. D'aquesta manera, Compromís fixa les seues línies per a fomentar l'ocupació i la formació, ajudant tant a les empreses com als treballadors.